Acabem de sortir de la primera, primeríssima prèvia de Per sobre totes les coses. Afortunats. Ja estem en estat de xoc, bueno, jo estic en estat de xoc. No ho sé, molt, molt maco, molt emotiu, molt especial. O sigui, no he pogut parar de plorar tota la funció, bàsicament. M'ha agradat molt el ministre, m'ha agradat molt el Marc Flynn, el conjunt està molt bé. Tornarem. Molt bé, ho han fet molt bé. Bonica, felicitats. Ens ha agradat moltíssim. Jo he plorat molt. Ens ha agradat molt, molt. És meravellós. Felicitats. Molta felicitat. Ens ha agradat molt. Ah, doncs ens ha agradat molt el musical i ens ha fet molta il·lusió veure els nostres amics, els nostres companys, i realment és un musical que val molt la pena. Ha sigut màgic. Ha sigut molt maco, és un treball molt xulo, i tot l'esforç es veu recompensat aquí. Jo estic super emocionat. Sí, hem plorat molt. És una cosa que no es pot explicar si no es ve a veure. Ja. És un espectacle de Broadway en una sala alternativa de Barcelona. I no tinc res més a dir perquè l'heu de venir a veure. És que si us ho perdeu, no us ho perdonareu mai. I ho estem compartint, ens està donant molta conversa. Ens agrada molt, és molt arriscat, és molt valent el que estan fent. Estan tots fantàstics. Canten estupendo. I ens està donant per... Tots els personatges secundaris, els drames de cada un. Sí, bueno, encara ho estem païnt, ho estem païnt. Sí. Molt fort, és molt fort, veniu a veure. Sí, passen moltes coses. S'ha passat tota l'estona plorant, és preciós. M'ha agradat molt, també. Estic molt emocionada i molt cor presa, la veritat. M'he emocionat, la veritat. No tinc paraules. Jo crec que són uns currantes que s'ho mereixen. Ha sortit una prestació brutal. No sé, que són companys meus i com els estimo molt i que, no sé, brutal, molt guai. Bueno, jo com a part de l'equip que està al backstage he de dir que estic molt feliç d'haver vist el resultat final i crec que és un curro brutal i moltes felicitats perquè m'ha agradat molt. Ja que he vist el procés una mica des de fora i molt bé, m'ha agradat molt. Moltes felicitats per aquesta gran estrena i d'aquí cap a dalt.